anem a fer la segona part d'aquest vídeo. Tornem a tenir la mateixa plantilla i tornem a tenir aquí una llista de clients que l'he feta una mica més curta, ¿vale? I ara anem a fer coses diferents. En lloc de fer un sol document, farem un document per persona i a més farem un filtratge perquè només voldrem enviar a uns clients determinats i a més voldrem enviar per correu electrònic el document a l'usuari. ¿Vale? Llavors, per això tenim aquí un camp de la base de dades que és categoria client, que això l'empresa, doncs imagina, doncs podria tenir clients de tipus 1, tipus 2 i tipus 3. Tot això pot dependre, per exemple, dels diners que es gasti a l'any o del tipus de quota que tingui o de moltes coses. ¿Vale? En aquest cas tinc tres tipus de clients, 1, 2 i 3. I en tots he posat el correu electrònic. Com podeu veure, en tots he posat un mail que no existeix i en aquest he posat el meu, ¿vale? Per provar. Llavors, anem a fer exactament el mateix. Tenim aquesta plantilla, ¿vale? Igual que abans, que és xula, que té aquí aquests colors, que té el logo. Vale. I ara venim a la fulla de càlcul. Recordeu que l'AutoCAD funciona des de la fulla de càlcul. Extensions, AutoCAD, Open. Vaig a obrir AutoCAD. Molt bé. I generarem un treball nou perquè encara no teníem cap. Llavors, aquí li direm carta agraïment filtrada i mail, val? Que és una mica més complicat que el que havíem fet fins ara. Continuem. Torno a seleccionar la plantilla. Aquí me la ofereix la plantilla agraïment, però bueno, from Drive, la puc agafar d'aquí i com la he fet servir fa molt poc temps hauria d'estar per aquí, no? Aquí la tenim, plantilla agraïment. La selecciono, Next. Vale, igual que abans, ¿vale? M'està preguntant el mapeo, no? La relació entre el full 1 de la fulla de càlcul, full 1 està aquí, aquí està, i ara li dic que la etiqueta nom amb el nombre, cognom, apellido 1, igual que abans, ¿vale? Això ho hem fet en el vídeo anterior, llavors ho faig una mica ràpid. Codi postal, ciutat, província i ja estaria. Next. Això no ha canviat. Nom. I ara li puc... Clar, ara resulta que com es generaran molts arxius, podrien dir, vale, llavors vull que sigui carta agraïment, però ara vull que a cada persona li enviï amb el nom. Llavors, hauríem d'afegir el nom i, per exemple, un cognom. Aquí, en aquesta part, tenim una xuleta, una ajuda, que si jo l'obro, clic, veieu? Jo puc fer clic, nombre. Llavors, si jo fico nombre, és una xuleta que m'explica quins... Perdó, no sé què he fet. És una xuleta que m'explica quins camps tinc disponibles. Llavors, jo li estic dient, vale, quina és l'altra? Apellido 1, no? Vale, doncs tanquem. Apellido 1. Vale, llavors vull que cada arxiu que generi tingui el nom carta agraïment /, nom /, cognom 1. Vull que en aquest cas sigui tipus PDF i ara sí que vull multiple output. Vull que per a cada persona generi un arxiu. Cada carta estigui en un arxiu separat. Vale? Perfecte. Continuo. Que també es generi la meva unitat, cap problema. Si no, podria aquí triar la carpeta en la qual vull que es gravi. Continuo. En aquest cas de Dynamic Folder no m'interessa. No m'interessa que canviï el nom de la carpeta, no m'interessa. I ara, diu Cert Merge Condition. És a dir, anem a establir una condició per generar el document. Ja no vull que generin tots els documents, sinó que vull que generin només alguns. En aquest cas, pels clients de la categoria 3. Llavors, afegir condició. Vull que la columna categoria cliente sea igual a 3. Ja està. Veieu? Tan senzill com això. Vull que només faci
el merge, no? El merge és aquesta operació d'ajuntar la informació de la plantilla amb la informació de l'Excel. Només vull que faci això en el cas que la categoria cliente sigui 3 i ja està. Next. I ara, share, vols compartir aquests documents i enviar emails? Vinga, doncs pa'lante, sí. Vull que el comparteixi com a PDF, vale? Deixaràs que la gent a la qual li reenvis el pugui recompartir? Bé, per què no? Llavors, send from generic no reply address, no, m'interessa que l'enviï amb la meva adreça de correu. Això és perquè t'ho envien amb una adreça diferent. No, a mi amb la meva ja em va bé. I ara aquí va el correu que vols enviar. Vale, llavors, primera cosa important, to, és a dir, a qui li envies el correu? Dice, you can use tags for merging. Vamos a mirar aquí i tenim la columna email. Vale, llavors, puc ficar aquí email i això agafarà l'email d'aquesta columna. Vale, perfecte. El subject, el asunto del correo, pues ficaré estem molt agraïts. I aquí el cos del correu. A continuació adjuntem una carta d'agraïment. És un plaer poder comptar amb tu. Aquí m'he deixat una N, disculpeu. Vale, ja estaria. Next. Això en aquest cas no el farem servir, per tant, guardo. Vale? Llavors, torno a comentar, la diferència entre el primer vídeo i amb aquest és, primer, que generarem un arxiu per cada persona. 2, que hem filtrat per categoria client. I 3, que enviem un correu. Vinga, anem a enviar. Clar, només hauria de fer un document, perquè només n'hi ha una persona que té la categoria client 3. Vale? Llavors, mirem a veure què fa. I això hauria d'anar super ràpid. Fixeu-vos que només ha generat una carta i ha enviat un correu, que és aquell client el qual només té categoria client 3, veieu? Podem mirar, si voleu, el document, a veure si ho ha fet bé. Està perfecte, està en PDF, vale? Fixeu-vos. I ara hauríem de mirar a veure si he rebut el correu electrònic promès. A veure, anem a mirar. Mireu, me l'ha enviat. A continuació adjuntem una carta d'agraïment, és un plaer comptar amb tu. La tinc aquí. Fixeu-vos que en el nom de l'arxiu ja surt el nom de la persona, veieu? Que hem ficat nom / cognom, Jordana Santana. I aquí tinc adjunt, veieu quina xulada, el document. Vale? Per tant, en aquest cas hem fet un treball una mica més complet amb l'AutoCAD, generant documents individuals, filtrant i enviant-los per correu electrònic.